Cristo! Més missa, però... No em penso separar d'ella ni per dutxar-la! Però i ara, amb totes les claus que ens han sobrat, què farem? Aquestes claus són un autèntic tresor. Les guardaré a casa meva perquè amb elles construiré les coses més màgiques que us podeu imaginar. Quines coses màgiques? Cuenta. Això és secret professional. Així que ara ja sí que és l'hora de marxar perquè m'han dit que per allà al pont de la Salut ja han vist algun camell. Això vol dir que el rei ha estat molt a prop! M'ha agradat moltíssim passar aquests dies amb vosaltres. Ja m'havien dit que la gent de Sabadell vivia el Nadal intensament, però mai hagués pensat que seria tan bonic. Oi, sí. És que aquestes festes sense aquesta gent no serien el mateix, eh? Així que de debò, moltes gràcies a tots per venir-nos a veure i per ajudar-nos. Sense tots vosaltres, això no hauria estat possible, perquè tots junts, som invencibles. Ai, us estimem molt! Pica de mans i mou el cul, que ningú no faci a gandul. Vull veure els braços ben amunt, que ens puguin veure des de lluny. Pica de mans, toca-te-les i moltes sense perdre el pas, que si no ho proves no ho sabràs. Jo sóc el Chasqui
Quan surti el sol haurem viatjat